I entrem a la segona part del programa on connectem amb David Magrinyà, director de la Biblioteca Francesc Balaguer de Sant Jaume d'Enveja, perquè mos faigo una actualització sobre l'agenda del centre. Hola David, bon dia i benvingut. Hola, molt bon dia a tots. A veurem, què teniu per en estos dies programat a l'agenda de la Biblioteca de Sant Jaume? Bueno, pues mira, esta setmana tenim la visita a la Fira del Llibre Ebrenc, que anem tots els anys, totes les biblioteques de les Terres de l'Ebre. És com una... Bueno, és la trobada de les biblioteques que diem, i aprofitem per anar a Móra. Podem comprar els llibres que tenim gràcies a la subvenció de la Generalitat, que són 500 euros de llibres, la majoria d'autors ebrencs. I, bueno, passem un matí una mica diferent, no? Sempre tenim l'arribada sobre les 9, 9 i mitja o així, fem l'arribada, fem un petit refrigeri per esmorzar i després tenim sempre una xerrada que organitzen des de la fira i normalment sempre parla sobre alguna cosa relacionada amb les biblioteques, perquè és el matí que tenim dedicat a les biblioteques i bueno, enguany parla sobre la intel·ligència emocional i sempre ve una persona a fer-nos una xerrada. Molt bé, això a Móra d'Ebre, eh? A Móra d'Ebre, sí. Tots els anys, més o menys aquestes fetges, se fa la Fira del Llibre Ebrenc i és el divendres de les biblioteques i dels instituts i bueno, invitem a tota la gent que vulgui anar a visitar la fira, que està molt bé, hi ha estants per a comprar llibres, fan xerrades, fan espectacles, monòlegs, hi ha obres infantils, d'adults, però ja és que fan moltes activitats en un fin de setmana. I vosaltres aneu com a biblioteca, però suposo que també us diu trobar molts instituts, escoles que hi van? Sí, la veritat és que sí. Ens trobem en divendres, el que et dia, no? El dia dels instituts, també quan acabem de la xerrada i després de fer la compra dels llibres que tenim i els estants al costat, sempre anem a veure també una obra de teatre que fan allí al Teatre de Móra i normalment sempre coincidim els nens de l'institut. Aquest any és un monòleg sobre l'adolescència i bueno, la veritat és que és una manera també de descobrir nous espectacles. Moltes vegades, moltes biblioteques, els espectacles que veiem, ja sigui a la xerrada que fem nosaltres al matí o a l'obra de teatre que anem al teatre, les acabem contactant a les poblacions del territori perquè ha estat molt bé, la veritat. No, i tant que sí. Tot és cultura, és el que s'intenta promocionar també des de la biblioteca. Sí, la veritat és que sí. És una manera de promocionar la cultura al territori i que està molt bé que faci una fira així a les Terres de l'Ebre. Ara no fa molt també a tindre una mica més de renom una fira que fan a Jesús i també tenim l'opció d'anar a partir de l'any que ve segurament anirem. I bueno, mira, és una manera de donar a conèixer el territori i aprofitar i a part d'ensenyar el territori, doncs ensenyar que aquí al territori també tenim cultura i la veritat és que de molt bona. I tant que sí. I este dia, este divendres 29 de maig, és molt intens perquè després per la tarda teniu una altra cosa. Sí, tots els anys, com que sempre cal l'últim divendres de cada mes, sempre tenim club de lectura. I aquest any també, per la tarda fem la trobada del club de lectura en un llibre que, si no recordo mal, el vaig recomanar l'última vegada que vaig vindre, que és L'amor impossible de Carme Abril. I aprofitem este llibre que era novetat per fer el club de lectura este divendres. I bueno, és una novel·la que parla una mica de les relacions, no? L'amor, ella està enamorada, se separa de la parella, en este impàs s'enamora una altra persona, els sentiments de culpabilitat, bueno, una mica així del que pot arribar a passar a la vida real i bueno, a veure què passa a l'Oidanes en els nostres usuaris, si li peguen molta canya o no peguen molta canya. Segur que sí, David. De fet, mira, Carme Abril va vindre aquí, la vam tindre per a que mos parlés d'esta novel·la, L'amor és impossible, en la IM entre parèntesis, vull dir que és possible, no? I a part, a Sant Jordi, que vam fer especial aquí, vaig fer una ronda en les llibreries d'aquí del territori i jo els preguntava, d'aquí, d'autors d'aquí, nostres, del nostre terreno, quin creieu que serà el més que sortirà, el més que es vendrà? Tothom me dia L'amor és impossible de Carme Abril, vull dir que és que ha tingut molt èxit. Sí, la veritat és que sí, nosaltres per poder tindre llibres disponibles per a totes les usuàries que venim al club de lectura ha sigut bastant complicat, no em podem enganyar. S'han tingut que anar deixant les dades altres. Ella va vindre a fer la presentació a la biblioteca també. Vulguis o no, ser autora del territori,
al tindre ella que va ser professor a l'Institut del Tebre, per això, o no, també ajuda a aquest llibre que ha tingut bastant renom i que per les guais que han vingut a llegir entorn al llibre i l'han visitat les altres companyes. Els ha encantat, vull dir, els ha agradat molt i suposo que el divendres pues, també li ho faran saber a l'autora que el llibre està molt bé i us agrada i que tots el recomanen. No, si d'algú recomana-li que està molt bé. Vull dir que contem la veritat que el llibre estigui funcionant. I a part, jo també crec que és perquè, com dius, no, l'autora ja va vindre aquí a Sant Jaume d'Enveja a fer la presentació, però ha anat a un munt de llocs, vull dir, està fent com una mena de tour a un munt de pobles d'aquí, de Terres de l'Ebre, també de fora de Terres de l'Ebre, que clar, això, doncs, vulguis o no, dona visibilitat. Sí, dona visibilitat i que realment se veu no, la manera que ella vol transmetre el llibre, les ganes de que la gent el conegui i que ho fa perquè realment li agrada i vol que la gent pugui llegir el llibre. I és d'agrair no, que ella se l'hagi oferint a totes les biblioteques i a totes les llibreries que han aconseguit anar, no? Que si l'Instagram d'ella no para i que fa goig, la veritat. Això mateix. Molt bé, doncs, perfecte. Una trobada del Club de Lectura molt interessant, la d'este mes, David. I a part, este fin de dissabte passat també vau tindre cosetes. Sí, vam fer una xerrada molt interessant, la veritat. Una noia que ha escrit un conte que es diu la mestra Raquel Conte i ella es diu Neus Pronelles. Ens vam fer una xerrada que es titula Quan ets neurodivergent. En un altre lema baix, així, més o menys que ficava que ser diferent pot canviar i fins i tot salvar-te la vida. Va ser una xerrada bastant interessant perquè ella parla sempre en primera persona, no? Ens parla una mica sobre els diagnòstics tardans, dificultats, sobre deteccions de TDAH o d'aquest tipus de malalties en persones més adultes. Ja no, clar, parlem, per exemple, de la gent de la moral, no? 35, a millor no se detectava tan fàcilment com ara se detecta i aquests diagnòstics tardans poden realment ocasionar grans problemes a aquest tipus de persones i ella, en un afany de voler superar-se, doncs, fa aquestes xerrades per donar a conèixer tots aquests problemes i la veritat és que és superbé, la gent que va vindre va quedar molt contenta. Sí que és veritat que clar, la gent més gran, igual quan hi havia algun diagnòstic, era algun, per exemple, parlo quan estàveu a l'institut, que algú sí que evidentment hi havia algun diagnòstic, però que ara avui en dia no és que hi hagi més gent que pateixo d'això, sinó que se'n diagnostiquen més, vull dir, al final ha anat pujant perquè, bueno, les coses van millorant, no?, i la gent se va especialitzant més i se sap les coses amb més certesa ara. Sí, la veritat és que sí, potser hi ha professionals més preparats no? per ajudar a tot aquest tipus de persones i bueno, és una manera també el que he de voler reivindicar és que realment, per molt que sigui tardà, doncs que se pot superar, no? Que no m'hagi de temor a demanar ajuda i bueno, ella s'ha encarregat també de fer xerrades a l'associació de TEA Adults d'aquí dels Terres de l'Ebre, que també és com ho diguem de Carme Abril, no? Va per moltes zones, ràdios, biblioteques, instituts, aquest tipus de xerrades fan que la gent se pugui conscienciar de que realment de tot se'n pot sortir i que es pot superar. I tant que sí, molt bé, doncs molt interessant. Va vindre prou gent, David? Sí, la veritat és que sí, vam quasi omplir la sala, mira, després farem la publicació i van vindre unes 15-20 persones, ja es queda molt bé, ella va quedar sorpresa, perquè no pensava que hi havia tanta gent, i ella va quedar molt contenta i nosaltres estàvem. I tant que sí, molt bé, perfecte. Doncs si et sembla ja passem a les recomanacions literàries d'este mes. I tant, aprofitant que va ser Sant Jordi i que han sortit tots els llibres i llistats de més minuts, doncs recomanaríem un dels llibres que més ha venut aquí en català, que és el de Cristians de matinada, de Regina Rodríguez, i és una novel·la que parla de vingues familiars, segones oportunitats, moments que passen i que dius, hosti, no en tornen a passar, i tornen a passar-te, no? Pues com que tornen a començar. I, bueno, ajuda a que tu te vegues reflectit en les històries que explica a la novel·la. I llavors també, aprofitant que mai n'he portat cap, pues aprofitarem i farem una recomanació infantil juvenil de Míriam Tirado, que té una saga amb l'autor, el protagonista se diu Goa, i recomanarem l'últim. Bueno, tots en si són les mateixes temàtiques, no?
i parlen sobre històries de les amistats, l'escola, emocions, famílies, els canvis de l'edat. Bueno, va enfocat una mica a lo que és lo públic no, infantil i juvenil sobre el que es passa al dia a dia als instituts, als cases, a les escolars, bueno, per enfocar d'una manera divertida i diferent. Molt necessari també, bueno, aquestes propostes per a que els xics joves també llegeixen, no? Els xiquets i xiquetes llegeixen, i si tenen llibres de les seues temàtiques, del seu interès, pues, encara més que millor. Sí, la veritat és que sí, perquè molts venen no sé què agafar-me el llibre, i quan troben aquest tipus de llibres que els descriu les situacions que ells passen el dia a dia i que damunt són divertits, tenen imatges, tenen bastant de text, que no són tan seriosos, no? Pues, la veritat és que els enganxa i sempre venen a demanar els nous números. I tant que sí. Necessiten representació, no?, també? Sentir-se identificats. Sí, exacte, això. Sentir-se identificats d'una manera d'anells d'enganxar-los a la lectura. I tant que sí. Pues, David, apuntadíssim. Ja està, no mos deixem res més. Aquestes són les dates més recents que mos hem de tindre apuntades per a la Biblioteca Francesc Balaguer i Sant Jaume d'Enveja. Moltíssimes gràcies, David, i hasta la pròxima. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres.